El castell ha resistit. La pèrdua d'amics admirats i respectats és el preu que hem hagut de pagar per un rescat que ha arribat en el moment més crític i alhora més esperat. Els meus valents homes no haurien pogut aguantar una hora més dins d'una fortalesa que ha estat inexpugnable en la mesura en què ells han estat irreductibles. El seu valor ha evitat una veritable tragèdia per al país en un dels pitjors moments d'aquesta guerra salvatge. Tanmateix, seguirem lluitant per ser com som. Viurem lliures o morirem. Catalunya és l'únic país del món que en la seva diada nacional commemora una derrota. La caiguda de Barcelona a mans de Felip V, rei d'Espanya, l'11 de setembre de 1714. Tot i així, Barcelona hauria pogut caure molt abans. La tardor de 1711, francesos i espanyols van planificar una gran ofensiva per acabar la guerra, però no van poder passar pel reducte de resistència més important de l'interior. Cardona. La victòria aliada en el setge de Cardona suposa prolongar la guerra dins de la península com a mínim un parell d'anys. Probablement la guerra de successió hagués acabat abans, o bé a finals del 1711, difícilment, o bé més probablement a principis del 1712. La responsable va ser una guarnició formada per poc més d'un miler d'homes, de 7 nacionalitats diferents. Tancats al castell de Cardona durant 5 setmanes, van combatre la fam, la set i l'extraordinari potencial militar d'11.000 soldats de l'exèrcit més preparat del món. Une défaite catastrophique pour l'armée évidemment des Alliés et surtout un siège qui montre bien combien le siège réglé, c'est-à-dire organisé en différentes phases, ne s'adapte pas à des fortifications de montagne. Per què va fracassar l'exèrcit borbònic amb les innovadores tècniques militars franceses? Com van poder resistir tant de temps els defensors? Si el que estava en joc era Barcelona i el desenllaç de la guerra, per què Cardona va haver d'esperar més d'un mes a ser rescatada? 4 dels protagonistes d'aquells fets ens permeten avui aprofundir per primer cop en un dels capítols més importants i més desconeguts de la història de Catalunya. Un episodi que va convertir la fortalesa de Cardona en el castell mai vençut. Cardona és el centre geogràfic de Catalunya. Avui té uns 5.000 habitants, només el doble que fa 300 anys. Antiga seu de ducat, aquesta vila mil·lenària orienta el seu futur al turisme, aprofitant el seu nucli històric, el castell d'origen medieval i la raó de ser de la fortalesa, un jaciment de sal a l'aire lliure. El castell de Cardona té una primera utilitat bàsica, que és, evidentment, la preservació i el control del salí. Hi ha un moment que és el Tractat dels Pirineus i el canvi de frontera. Aquesta nova frontera recula, ve més cap al sud, i Cardona assoleix també un paper de fortalesa fronterera, si es vol, de rereguarda. És en aquest moment, amb la Catalunya Nord incorporada a França, quan el castell medieval es reconverteix en fortalesa moderna. En el perímetre dels antics murs es construeixen baluards capaços de resistir a la nova maquinària bèl·lica francesa. Cardona recupera el paper geoestratègic dels seus orígens. Ja en temps de Carlemany, quan ell decideix conquerir la marca hispànica, el pas previ per guanyar Barcelona és guanyar Cardona, assegurar-se el Llobregat i assegurar-se la plana d'Osona.
Doncs el mateix passa al segle XVIII. I Cardona és la clau per assegurar-se aquest territori de la Catalunya central. La tardor del 1711, els aliats acaben de perdre la segona gran ofensiva que han fet sobre Madrid. Han hagut de fugir en retirada i, per tant, la guerra, de nou, es circumscriu estrictament al Principat i l'eix central és la Catalunya central, que és la porta d'entrada a Barcelona. Cardona, com que és la principal fortalesa de l'interior de Catalunya, que controla molt territori, és un objectiu clau per assegurar-se un camí ple d'èxits cap a Barcelona. La guerra de successió a la corona espanyola enfrontava els partidaris de Felip de Borbó, duc d'Anjou i net del rei Lluís XIV de França, amb Carles d'Habsburg, arxiduc d'Àustria i germà de Josep, aleshores emperador del Sacre Imperi Germànic. El Principat va entrar en guerra quan els catalans van proclamar Carles com el seu rei el 1705 i va instal·lar la seva cort a Barcelona. Philip V from Bourbon was living in Madrid, in the Palace of Madrid, and Charles III from Austria was living in Barcelona. Then there were two kings in the same country, which is not possible at all. The big conflict began. And it was not only a national conflict, but also an international conflict, where many other countries make different alliances in order to defend one or other king. La tardor de 1711, les forces borbòniques estan a punt de donar una empenta definitiva que suposaria arribar fins a Barcelona i que, per tant, significaria també la fi de la Guerra de Successió en el marc de la península Ibèrica. Les tropes borbòniques ataquen Catalunya per tots els extrems. El gruix més important avança imparablement des de Madrid fins que els aliats troben un lloc on aturar-lo. Comença la batalla de Prats de Rei entre dos vells coneguts, Lluís Josep de Borbó, duc de Vendôme, i el mariscal i virrei de Catalunya, Guido von Starhemberg. Estem parlant d'exèrcits molt grans que mobilitzen pel cantó borbònic aleshores 35.000 soldats, mentre que pel cantó austriacista en aquells moments mobilitza uns 22.000 soldats. El duc de Vendôme llança la seva campanya, però enfront seu té el mariscal Guido de Starhemberg, que és segurament el millor militar que té l'arxiduc. Vendôme no pot retirar-se a l'any 11 sense haver fet res al seu front. I, per tant, planteja potser l'única opció que té, que és el setge de Cardona. El punt central de les hostilitats és a Prats de Rei, però tant uns com altres saben que una figura clau, diríem la torre en un joc d'escacs, és Cardona. Der Herzog von Vendôme hat erfolglos versucht, die Stadt Prats de Rei einzunehmen und will uns ein weiteres Mal überraschen. ...1600 Männer legen zwischen Calaf und Pinos eine Straße für Fuhrwerke an. Sie ziehen Richtung Cardona, der einzigen großen Feldschanze zwischen den Pyrenäen und Barcelona. Der Botschafter Pau Ignasi Dalmasas mit Sitz in Manresa sagt in einem Schreiben, dass in Pinos 4000 Feinde kampieren, mit dem Generalleutnant Muret an ihrer Spitze. Marschall Starhemberg hat daher Cardona ein österreichisches Sonderkommando unter General Graf Deck zugewiesen, das Graubündner Regiment von Oberst Konrad Planta sowie zuzüglich 286 Deutsche. Es schließen sich noch die 800 Männer des napolitanischen Regiments TAF an, das katalanische Regiment der Diputació und unzählige lokale Freiwillige, die bereit sind, ihr Leben für den König, unseren Herrn, zu geben. El generalíssim duc de Vendôme destaca el tinent general comte de Moret amb una divisió d'uns 8.000 soldats i aquests soldats són destacats, diguéssim, amb l'objectiu de fer caure el castell de Cardona.
Crec que Cardona va ser un últim recurs, un intent de cop sobre la taula de Vendôme, de la seva figura i de la seva imatge com a gran militar. Nous nous sommes installés à 2 heures de Cardona avec le lieutenant-général Comte de Muret. 8000 hommes ont pris la route jusqu'à Calaf. La chevalerie du général Bracamonte est également arrivée sur les lieux. 1500 officiers d'infanterie conduits par le marquis d'Arpajou sont sur le point d'arriver également. Ils viennent de Castille et Léon et ont occupé Solsona en quelques heures. L'attente de l'arrivée du froid ne doit pas nous faire perdre patience. Je reviens à Cardona plus de 20 ans après la mission d'espionnage commandée par le roi Louis. Que Dieu le garde. L'exèrcit francès és un exèrcit molt potent on els enginyers militars tenien un pes considerable. Jean-Baptiste Joblot ja portava temps a Catalunya. Si volies arribar a assetjar una fortalesa, anava bé que el comandament dels que assetjaven hi hagués algú que l'hagués conegut amb anterioritat, que aquest era una mica el cas. Tot i així és com es va demostrar el fet de conèixer la fortalesa, el fet de tenir tota la cartografia, de tenir un cos d'enginyers d'elit en l'exèrcit, no va servir per poder assolir l'objectiu. Han arribat a Bregús milers de soldats, deixant darrere ser un rastre inacabable de saquejos, incendis, violacions i matances. He marxat amb els feligresos de la parròquia cap a un mas de Serrateix, que, com tantes altres cases d'aquests barals, s'ha convertit en refugi de dones, nens i ancians. Tots els veïns de la zona s'han vist obligats a fugir. També ho estan fent els vilatans, que han deixat l'interior de les muralles completament abandonat a la sort dels combatents. La meva feina consisteix ara en pregar per totes les ànimes perdudes i les que es perdran, pels nostres joves i pel nostre futur. Definir el setge amb una paraula és patiment. Gent gran, dones, nens, que en una època tan complicada de l'any com és la tardor-hivern, recordem que la tardor-hivern fred, necessitat d'escalfar-se, necessitat de menjar, intenten sobreviure. Bona part de la població civil de Cardona marxa. Qui té més possibilitats es refugia en la casa del sogre, d'un familiar, dels masos del voltant. Tota la zona que va ser ocupada pels borbònics va ser completament saquejada, cremada, a causa de la rebel·lia que suposava enfrontar-se a les tropes del rei Borbó. Diferents dietaris particulars recullen la barbàrie protagonitzada per l'exèrcit invasor. Tenim aquí el registre que fa Simon Altamís, al qual li han cremat casa seva en l'acús del setge, i llavors contracta els serveis d'un mestre d'obres perquè refaci la casa. El rector Ventallola els qualifica de cruels soldats de Felip V cremaren en esta església l'any 1711. Joan Palà, propietari del Palà de Coma, residència medieval dels vescomtes de Cardona, relata la seva fugida perquè els soldats l'assalten i roben tot el blat i 300 càrregues de vi, que equival a més de 36.000 litres. Moi et mes officiers ingénieurs, avec M. Biancolelli en tête, nous commençons la planification de l'attaque de la ville, qui est prévue d'ici 3 jours. Nous ouvrons des tranchées contre les murs extérieurs et nous préparons la stratégie et l'artillerie de façon méticuleuse pour attaquer les tours qui protègent la muraille médiévale. La première étape sera une maison avancée et fortifiée avec 150 ennemis et le camp retranché derrière les murailles avec plus de 400 hommes. Nos effectifs, qui s'élèvent à 1600 personnes, constitueront 3 bras pour attaquer l'ennemi. Après cela, Starhemberg n'aura pas le choix et devra se réfugier à Barcelone. Des del 15 de novembre de 1711,
Cardona es converteix en el centre d'atenció de tota Europa, en un teatre de guerra internacional per on passa el futur no només del país, sinó de les grans potències mundials. Hi ha dues concepcions que s'estan enfrontant per donar un futur al continent, la concepció absolutista, dictatorial, de la monarquia absoluta, i la concepció protoconstitucional benvolent que representen els aliats i els àustries. La guerra de sucesión española muchas veces está considerada como la primera guerra mundial y para mí sí lo es. Es una guerra que se lucha en todo el mundo, es la primera guerra mundial. Hemos ido a una pequeña ciudad de Alta Austria. En Eferding está la familia de los Starhemberg desde el siglo XVI. Tienen colecciones de armas, de trajes, de cuadros. Los cuadros bonitos sobre las batallas de la Guerra de Sucesión Española son muy buenos porque llevan muchos detalles y se puede imaginar perfectamente la situación de las batallas. Und im Vordergrund, ja, das ist eben der Guido Feldmarschall, nicht? Guido Starhemberg, und daneben ist der Otto Ferdinand Fernando Traun, ein Vorfahre von mir. Das ist sehr witzig, ein unglaublicher Zufall, dass das vor so vielen Jahren, dass die zusammengefunden haben und jetzt wir auch zusammengefunden haben, nicht? Ein Starhemberg und ein Traun. Es ist ein lustiger Zufall. Con Felipe V en España entran ideas de una nueva forma del absolutismo francés. Lo que significa que a Felipe V le conviene mucho que hay la rebelión, como él dice, sobre todo de sus súbditos dentro de la corona de Aragón y quitarles sus derechos por la rebelión. ¿Ya? Oh, el archivo de los Starhemberg, aunque es un archivo público, todavía no se ha investigado mucho. Así es posible encontrar aquí cosas totalmente inéditas. Das ist Cardona. 11 de noviembre de 1711. Hemos visto un documento muy interesante que dice que ya entraron en la fortaleza muchos soldados unos muy pocos días antes del inicio del asedio. Der Krieg kommt in Prats de Rei zum Stillstand, als in Cardona die Kampfhandlungen beginnen. In einem katalanischen Lager zwischen Manresa und Cardona gelangte ich an verschlüsselte Informationen des Gouverneurs vor Ort. Sie legen im Einzelnen dar, wie die Männer unter General Graf Deck ihren ersten Verteidigungswall verloren und sich hinter den Mauern verschanzt haben. Dort kann sich das Schicksal dieses Krieges entscheiden, während der König, weit weg von Katalonien, zum neuen Kaiser gekrönt wird in der Nachfolge seines Bruders Josef, den Gott in Gnaden halte. El setge de Cardona agafa el govern de Barcelona, el govern austriacista, en un moment particularment delicat. Al setembre acaba de marxar Carles III cap a Alemanya i, per tant, és la seva esposa Elisabet Cristina la que s'ha fet càrrec nominalment del poder.
El fet interessant de plantejar-se és perquè els aliats no intenten rescatar Cardona des del primer moment, quan la ciutat i el castell ja són durament atacats al novembre. La raó crec que és senzilla d'entendre. L'exèrcit aliat és un exèrcit feble. Jo crec que Starhemberg en principi no va socórrer Cardona perquè estava davant de Vendôme amb un exèrcit una miqueta inferior que les forces borbòniques. Sí, fa un esforç molt important per socórrer amb el seu exèrcit des de les rodalies de Prats de Rei. Cardona pot deixar la via oberta cap a Barcelona. La defensa de la vila ha fracassat. En poques hores, l'enemic ha guanyat el nostre camp de defensa i tot i la crida del general Eck a una retirada ordenada, la desbandada ha estat precipitada i fatídica. Manuel Desvalls, en la mesura que els defensors de la vila se van retirant, va ser capturat per les tropes que assaltaven la vila. És el cap visible de la defensa del castell de la vila, és el líder de la tropa. Els seus soldats van iniciar un contraatac per recuperar-lo, cosa que van aconseguir, el van alliberar i el van retornar sa i estalvi a l'interior del castell. Hem perdut prop de 600 homes, una tercera part dels nostres efectius, per poques desenes dels invasors. El tinent general Moret prepara ara el que més ens temíem, el setge al castell. Desvalls i de Vergós és un personatge important durant el setge del Cardona perquè ell és el governador de la fortalesa, és la persona que té la fortalesa sota control. Per tant, tot el que és la qüestió, podríem dir, de subministrament, infraestructures, control de la fortalesa, passa una mica sota la seva responsabilitat. La tropa quedava sota les ordres del comte d'Eck, del general comte d'Eck. General comte d'Eck era el gendre del mateix Starhemberg, del mariscal Starhemberg, que havia estat enviat al castell de Cardona per comandar la tropa, una tropa que era molt heterogènia. La biografia del mariscal Starhemberg ens revela el nombre de soldats que defensaven Cardona després de l'arribada del comte d'Eck, 1868. Després del primer atac, la xifra es deuria reduir fins a menys de 1.500 i amb baixes i desercions rondaria el miler d'homes al final del setge. Nous avons passé la journée à placer les batteries en direction de la zone la plus faible de la forteresse, celle qui donne sur la ville. Tenim constància que el dia 20 de novembre, un cop han aconseguit fer caure la vila, aquells punts que van escollir els borbònics per tal de poder encarar l'artilleria cap al castell i fer caure les muralles van ser, a la principal bateria la van posar al campet. Actualment hi ha les piscines i el camp de futbol. Llavors en van posar una altra a la fira, un altre punt molt cèntric, que hi havia una altra bateria de 4 canons. I l'última, que era una bateria de 4 morters, que ja no feien tant impacte contra les muralles del castell, la van posar a la coma del doctor Castellet. Nous voulons planifier une action qui soit sûre. Cependant, le lieutenant-général Muret voudrait offrir au duc de Vendôme et à la France une victoire rapide et percutante. Le comte de Muret était un personnage très bouillonnant qui voulait réaliser un siège rapide, une sorte de coup de main pour prendre Cardona en quelques jours. Or, Joblot était formé de manière très différente. Il avait vraiment suivi les préceptes de Vauban qui jugeait que lors d'un siège, il fallait aller lentement, préserver les soldats, avancer par phases déterminées. Et Vauban disait vraiment l'art de la guerre est un art de cabinet.
Le comte de Muret n'était pas du tout dans cette optique-là. Il était vraiment comme le duc de la Feuillade. Il voulait prendre Cardona en 2 jours. Et les tensions entre les deux ont généré une situation qui était très difficile pour les troupes, puisque Muret donnait des ordres que Joblot contredisait. Les cròniques sobre la guerra de successió de l'historiador i militar Vicente Bacallar deixen constància del setge de Cardona i de la dificultat d'accedir al castell, ubicat en una zona massa empinada i escarpada per a l'impacte de l'artilleria. En aquell moment, però, Muret va considerar que obrir foc a discreció minaria la moral dels defensors. Han començat els bombardejos. Són d'una violència esfereïdora. El general Eck i el coronel Montaner s'ocupen dia i nit de reorganitzar la defensa a cada contratemps, a l'espera d'un rescat. S'apropen dies de patiment. Hem perdut molts efectius. Les reserves de les nostres cisternes són escasses i les teulades esfondrades no podran recollir aigua de la pluja. Mai no hauríem pensat que pogués arribar a Cardona una artilleria tan pesant contra les nostres febles muralles. No és un exèrcit, diguem, que té només la força d'envair, sinó que, a més, és un exèrcit que es prepara a les batalles, que té uns enginyers militars que aixequen plànols dels llocs on estan assetjant, que porten dibuixants de com es desenvolupen les batalles. Donc on a ce souci de Joblot de ne pas brusquer cette affaire, et c'est justement le contraire que l'on sentira chez le comte de Muret, qui veut vraiment arriver à une action d'éclat très rapide. Monsieur de Muret ne nous a pas écoutés et nous a ordonné de nous rapprocher des murs. Nous nous sommes expulsés par des tirs, du feu et même des pierres qui pleuvent sur nos militaires et qui ont déjà provoqué la mort de nombreuses personnes. Nous, les ingénieurs, réfléchissons à une stratégie qui permette, comme le disait le maître Vauban, grâce à la sueur, d'éviter le sang. Però Muret omet els seus consells i bombardeja el castell sense treva durant els primers dies. El propi Joblot revela el primer dels imprevistos. Ils se sont rendus compte qu'ils n'avaient plus ni munitions, ni ravitaillement, et ils ont attendu. Et c'est cette période, au début du mois au milieu du mois de novembre, qui a permis aux assiégés de réparer toutes leurs fortifications, de se réorganiser et d'attendre tranquillement que le mauvais temps s'installe, que la neige arrive. En realitat, els defensors no van esperar tan tranquil·lament. Les narracions històriques del cronista de la cort de Barcelona, Francesc de Castellví, conservades a Viena, deixen constància de les ofensives des de l'interior del castell, que servien per guanyar posicions als assetjadors i inutilitzar bateries mentre els enemics esperaven nova munició. Això va fer que l'enginyer, el capità d'enginyer Joblot, en un moment determinat, demanés a la seva tropa que recollessin aquelles bombes que no havien impactat per tal de reaprofitar-les i tornar-les a disparar. En el diari de guerra que escriu des de Prats de Rei, el mariscal Starhemberg també ens revela una primera acció coordinada entre dins i fora del castell. Un cop duríssim per als borbònics. Marschall Graf Starhemberg hat mich mit einer der riskantesten Missionen meiner Laufbahn betraut. Nach einer 5-tägigen Belagerung in die Burg von Cardona einzudringen, mit dem Ziel, der Festung Nachschub von Kriegern und Material zukommen zu lassen. Eine aus dem Innern der Festung heraus gestartete Offensive hat die Belagerung für einige Minuten unterbrochen und ich konnte eindringen, mit Lebensmitteln und 150 extra vom Marschall ausgewählten Grenadieren, die die erschöpftesten Soldaten der Garnison ablösen sollten. El guia d'aquest petit cos d'exèrcit era Jaume Solà de Riner, un mestre de cases que va tenir una actuació molt destacada durant el setge de Cardona, perquè mesos més tard del setge hi ha una ordre expressa de la reina Elisabet Cristina, concedint-li una paga vitalícia de 4 rals diaris en concepte dels serveis
que havia prestat a l'exèrcit austriacista, sobretot acompanyant els exèrcits pels diferents camins que portaven al castell de Cardona sense ser vistos. Jaume Solà no és, ni de bon tros, un cas aïllat. El compromís amb els defensors es generalitza entre els veïns de la zona, alguns com a guies i molts com a combatents. Desenes de veïns, potser centenars, organitzen petits grups armats pels boscos o es presenten voluntaris davant de les tropes del nostre rei Carles amb la decisió de combatre l'invasor. Amb els masos convertits en petits quarters i llocs on menjar i dormir, ajuden les tropes amigues a moure's pel bosc, a agafar dreceres. Alhora, s'embarquen en emboscades a partides franceses i algunes de castellanes, que tant mal i tanta desgràcia han portat a les nostres hisendes. Les tropes borbòniques han mostrat una actitud molt desafiant, molt dura vers la població civil, i això fa que la gent es posicioni molt en contra de l'enemic que l'està agredint. Cal tenir present que les constitucions de Catalunya, i sobretot a l'usatge Princeps Nanque, deien que els catalans tenien el dret i el deure de tenir armes per acudir en defensa de la terra, en defensa de la pàtria. Llavors tots els catalans són gent, pràcticament són de la gent d'Europa més avasades amb l'ús d'armes, on tots en tenen, tots en fan servir, tots són avantguardistes amb l'ús de nous models. La gent del país està infringint contínuament a les tropes borbòniques. Al voltant de Cardona, per tant, tota l'àrea circundant a la plaça, els miquelets i els voluntaris s'hi assenten, saben perfectament, coneixen el terreny, són gent de la terra, són gent de la vegueria. Si de tant en tant algun dels carregaments de queviures que anaven destinats per subministrar menjar a la tropa i municions eren assaltats per aquests miquelets, aquests queviures ja no arribaven. Després d'uns dies d'hostilitats i del tall d'alguns convois amb provisions, els borbònics comencen a provar rutes alternatives d'aprovisionament des del Pirineu i les planes d'Osona. I és aleshores quan es produeix un cop sense precedents. L'emboscada al molí de Can Cervera, que és un fet no gaire conegut d'aquest setge, va ocórrer quan un comboi que manava el coronel Baltasar Abarca s'apropava al molí segurament per buscar farina, perquè en aquells moments hi havia mancances de farina a les files borbòniques. El general Nebot, amb els miquelets i els paisans, quan els van veure que arribaven vora el molí, i ells estaven situats el més segur darrere d'aquest turó d'aquí davant, doncs els van deixar entrar i un cop els tenien dins van anar baixant a poc sense fer massa soroll i els van capturar. Van fer presoner el coronel Baltasar Abarca, un alferes, 2 sergents i també 74 soldats. En aquest moment cobren més protagonisme que mai els fusellers de muntanya catalans, els miquelets. Liderats pel general Rafael Nebot i el coronel Antoni Desvalls, marquès del Poal i germà del governador del Castell, aquestes tropes i els nombrosos civils que els acompanyen s'acabaran convertint en els protagonistes de la defensa catalana fins al final de la guerra. Són forces auxiliars que amb bastant regularitat lluiten campanya rere campanya amb molt d'èxit en molts fronts contra les tropes regulars borbòniques. L'esforç que fan els catalans, que a poc s'han acostumat a la guerra, no dubten en mobilitzar-se i anar a la defensa d'aquest punt clau que és Cardona. Eren d'una gran sobrietat quan calia, podien fer caminades llarguíssimes i, sobretot, coneixien el territori. Es mouen al davant dels exèrcits convencionals o al darrere, protegint les retirades, fent emboscades, practicant el que a Catalunya de sempre s'havia dit, la guerra guerrejada, i allò que els francesos deien la petite guerre, és a dir, la guerra de cops de mà, de combat, etc. I són combatents temibles, reconeguts per tota Europa. Nous ne connaissons pas le terrain et nous tombons continuellement dans des embuscades catalanes.
Nous attendons l'arrivée de provisions en termes de matériel de guerre, mais aussi d'alimentation. Nos hommes doivent rationner le pain. Ils mangent seulement une fois tous les 2 jours et il n'y a presque pas de viande. Il n'y a pas d'autre moyen pour prendre le château que la patience et la prudence, pour réduire les ennemis et les obliger à capituler. Mais le froid s'intensifie et le lieutenant-général Muret nous ordonne de préparer des mines pour faire sauter les murs de la forteresse. Les ingénieurs le font à contre-cœur. Une offensive directe est vouée à l'échec sur un terrain aussi abrupt. Però un cop més, Muret decideix passar a l'atac. El 30 de novembre, el comte Muret ordena als seus soldats atacar per la bretxa que gràcies a l'explosió d'una mina, diguéssim, s'ha obert al castell, i a causa d'aquest atac es produeix una gran mortaldat de l'exèrcit borbònic, aproximadament uns 500 soldats borbònics. La fortalesa de Cardona era el front de la vila. Això era clar, era el més dèbil. Era el més fàcil d'accedir, per tant va ser el que va estar més bombardejat i més canonejat. Això és evident. És on es va col·locar una mina per fer saltar l'obra que hi havia al lloc, més o menys on està avui en dia, el baluard, i va desaparèixer totalment. El fet de que la creu sigui aquí, evidentment, vol significar que aquí va ser el primer assalt que va tenir la fortalesa. Biancolelli, l'enginyer de més confiança de Joblot, deixa constància en un dels seus informes conservats a París del cop que ha representat la incursió per la bretxa de 5 regiments de granaders. També explica com, posteriorment, el comte de Muret havia obligat els seus homes a utilitzar escales per accedir als baluards, però havien estat repel·lits de nou amb pedres i foc i havien patit noves baixes mortals. Al igual que Joblot, Biancolelli denuncia davant de Vendôme les continuades contradiccions entre els enginyers i el comandant del setge. També és molt descriptiva la crònica de la Gaceta de Madrid, la premsa oficial del moment, que parla del foc horrorós dels defensors pels 4 costats de la bretxa i les nombroses pèrdues humanes que es cobren. En els 11 dies següents, fins al 10 de desembre, Muret veurà frustrades 3 noves incursions, sense arribar a comprendre l'obstinació dels defensors. Va portar una colla d'elements que jo calculo que serien els adients per aconseguir que abans de 15 dies la vila i el castell haguessin caigut. Per què no va caure en 15 dies Cardona? Seguint el que podien ser els càlculs. És curiós trobar sempre valoracions d'enginyers que diguen tal plaça aguantarà tant temps, tal plaça tant, fan les seves valoracions i s'encertaven. Això per què falla? Doncs perquè la gent de Cardona no vol. Però des dels primers dies de desembre, la situació al castell era insostenible, sense menjar, sense aigua i cada dia amb més ferits. A la fortalesa era molt difícil pujar-hi, però molt fàcil baixar-ne, i cada nit es produïa alguna deserció. Una nit de principi de desembre, abandonen el castell en bloc 200 italians del regiment de Taf. La vida o la convivència entre les tropes que estaven dintre del castell de Cardona hauria de ser segurament molt complicada, perquè són molta gent situats en un recinte molt petit, sota les bombes que constantment estan llançant l'artilleria borbònica. L'acondicionament de la fortalesa de Cardona que es fa a finals del segle XVII, que és la que es troba al setge de 1611, preveia que la guarnició màxima de la fortalesa de Cardona podia ser de 500 homes. Amb això és el que es troba la gent de Cardona quan es té que tancar a dalt del castell amb un número aproximadament d'unes 1.200 persones. La darrera mina ha fet perdre tota l'aigua que quedava a la cisterna del baluard de la torre. El neguit s'accentua. El mariscal Starhemberg no pensa en un rescat immediat, després de rebre l'informe del coronel Gehlen sobre la nostra situació. Hem enviat una carta a la reina i als estats catalans.
El futur del país passa per Cardona i reclamem un rescat urgent. Aquesta carta, que és el moment en el qual la Catalunya no ocupada pels borbònics ha de fer un esforç de guerra molt clar i evident perquè la situació és molt complicada. Molts pobles de l'interior aixequen sometents quan les autoritats catalanes demanen un esforç ciutadà contra les tropes que assetgen Cardona. Rafael Nebot i Antoni Desvalls recluten més de 3.000 voluntaris de l'interior del país i tracten de convèncer la reina que influeixi sobre Starhemberg. La decisió dels estats catalans per pressionar el rescat de Cardona és molt important perquè són la gent del propi país, la gent de la pròpia terra, que coneix la importància de Cardona, que coneix la situació del front com està, i pressionen molt a la cort Habsburg, bàsicament a la reina i tot l'entramat, a la cúpula militar de Starhemberg, perquè Cardona no es perdi. Die Königin hat dem Grafen Starhemberg einen neuen Befehl zukommen lassen, die Rettung von Cardona in die Wege zu leiten. 2400 Briten, die gerade von Genua aus in Barcelona angekommen sind, reisen nach Prats de Rei. Sie sind die Verstärkung für Prats de Rei und so können nun mehr als 4000 Männer nach Malagarriga verlagert werden, eine Stunde von Cardona entfernt. Mir hat man die Planung der Operation und die Entscheidung über den besten Angriffspunkt anvertraut. Cardona estava assetjada però no estava bloquejada. La sort de Cardona és que amb aquesta idea que tenien els borbònics que havia de ser una operació ràpida no es va pensar mai en un bloqueig. Fins al dia 10 de desembre aquesta és la part que era una mica més feble, la menys protegida. I és el dia 10 de desembre quan ja es troben que hi ha atacs de miquelets a les rodalies que volen intentar introduir socors al setge, que els borbònics posen també una bateria aquí als Escorials. Intenten potenciar. Has de pensar una cosa, que els borbònics no estan en condició de bloquejar el castell, perquè malgrat que tenen, es parla de voltant, tu sabràs més bé, al voltant de 10.000 homes, aproximadament. Pensa que 10.000 homes, per un bloqueig d'una fortalesa d'aquestes dimensions, no n'hi ha prou. No n'hi ha prou, sí. 11 décembre. L'ennemi posté à 1 heure de Cardona nous attaque par notre point le plus faible. Nous avons dû renoncer à faire exploser une mine pour sauver le pont de la Coromina, qui a fait l'objet de 4 attaques en quelques heures de la part de soldats catalans et britanniques. Monsieur Muret ne veut pas attendre plus longtemps. Il s'était engagé auprès de Vendôme à pénétrer dans le château au plus tard aujourd'hui. Il oblige ses hommes à attaquer les murs sans aucune prévention, sans aucun ordre. Les morts et les désertions ne l'inquiètent pas. La crispation augmente parmi les officiers, puisqu'ils étaient réticents à attaquer Cardona. Et ils voient maintenant que la troupe est affaiblie par la faim, le froid et la démoralisation. Se rend compte que ça va être un siège interminable, puisqu'on a un château escarpé, des troupes qui ont eu le temps de réparer les brèches. Et il va petit à petit, jusqu'au dernier jour, au début du mois de décembre, lorsque la défaite est annoncée, il se rend compte que sans ravitaillement, perdu dans la montagne et avec ce climat, il n'y a vraiment aucune chance de gagner ce siège. La grande erreur, et l'une des raisons de cet échec, c'est que on ne commence généralement pas un siège après le mois d'octobre. És absolutament irregular en el tipus de guerra que es feia en l'època emprendre una campanya a partir del mes d'octubre-novembre. Atrevir-se a assetjar Cardona al novembre-desembre de l'any 11 és una autèntica bogeria. En aquest temps d'Advent, demanem a Déu esperança per a la nostra gent. I malauradament no ens queda altre remei que alegrar-nos, sense dir-ho, de la gana i el fred que passen els cínics i covards soldats de Felip V. En aquest mal moment, però, han començat a recórrer masos cada cop més allunyats, on fins ara les famílies se sentien segures
i no havien amagat el seu aliment ni la sembra de l'any que comença. Preguem perquè els invasors no trobin allò que busquen. Pot ser. Llavors ja podem anar. Doncs mira, ja hi som, és aquest. Caram! Quin senyor amagatall! Li devia caber molt de gra aquí dins. Jo crec que hi amagaven tota la collita. Sí, és una sitja gran. Allà perquè ha fet un amagatall o alguna guineu, però si no era tot seguit, tot tancat, tot fet amb terra cuita. Sí. Aquesta és la bocana per on omplien, aquesta rodona d'aquí, omplien per aquí. Armenter, que era l'Armenter Olivella, amo de la casa Olivella de Navès, i sota la data 1712. Els pagesos aquí al territori van passar el setge de Cardona 1711, el van passar molt malament i van haver de procurar, sobretot, estar protegits per si tornava a venir una mala època com els hi va tocar viure. Aquest del 1713 també devien reformar-lo o el van ampliar una mica més. Sí, realment és un senyor amagatall, Per arribar un moment que estaven a tables. Esclar, els de fora no tenien recursos, els de dins tampoc. Ni uns eren capaços de prendre Cardona amb els mitjans militars que tenien a la seva disposició, ni tampoc els defensors de Cardona podien acabar amb aquest setge. Hi havia una regla no escrita, una norma no escrita, que deia que quan el governador d'una plaça assajat a una fortalesa, l'adversari li havia obert una trinxera i l'havia començat a canonejar, si aquest senyor resistia un 30 dies, ja podia començar a parlar amb total honra, amb total honor, de la rendició, perquè ja havia fet el que havia de fer. El cas de Cardona, havien passat els 30 dies. Jo estic ben segur que la gent del país que estava dins no tenia cap interès ni cap desig de rendició, ni molt menys. Però sí que era el moment oportú per fer aquesta operació de socors. El 21 de desembre de 1711, a les 5 del matí, comença l'ofensiva. Es posen en marxa 4.300 soldats regulars i més de 2.000 catalans, entre miquelets, voluntaris i sometents. Integren el contingent internacional austríacs, alemanys, anglesos, holandesos i italians. Tenen un objectiu, trobar un punt on poder trencar el setge per poder entrar queviures, armament, municions, pólvora als assetjats. És evident que si es trenca el setge, si s'aconsegueix aquesta entrada, això vol dir que el setge només es pot continuar ja apostant per fer-ho durant diversos mesos. Meine Männer haben, unterstützt von katalanischen Truppen, einen ersten Angriff auf Caromina ausgeführt. Da dies der Punkt ist, an dem vor einigen Tagen Auseinandersetzungen stattfanden, wollen wir den Feind denken machen, dass wir alle unsere Kräfte hier zusammenziehen. Aber kurz darauf sind Stanhope und Schomberg in das Lager von Els Escorials eingedrungen und haben den überraschten Feind gefangen genommen. Wir haben die Stellung gewonnen, wenn auch nicht ohne Verluste. Die Burg ist zum Greifen nahe. Segons el cronista oficial de la cort austriacista, mig miler d'homes van perdre la vida en la primera batalla de rescat. Entre ells el brigadier borbònic Comte de Melun i el coronel britànic Edward Stanhope. La London Gazette, al febrer de 1712, va dedicar una pàgina sencera al rescat de Cardona. Lògicament, l'article destaca el paper de Stanhope, comandant de l'ofensiva, ferit de gravetat i mort al cap de 2 dies. El mateix dia, el castell perdia el coronel de la Diputació, Pere Montaner. En l'oració d'avui recordem el coronel Montaner, amic estimat i admirat per tots, abatut en una ofensiva desesperada per culminar el rescat. No podem esperar més. No tenim aigua i acusem la malaltia, començant pel general Comte d'Eck,
que ja no és en facultats per continuar comandant la defensa. Aquest matí, després de l'oració, he enviat un missatger per comunicar als nostres aliats que no podrem aguantar entre aquests murs més de 24 hores. Al límit de l'abisme, el rescat definitiu arriba aquell mateix 22 de desembre. El 22 de desembre, eren les 9 del matí, el sol ja havia sortit. S'iniciarà la batalla més dura, més sagnant i més terrible de tot el setge. Centenars de soldats d'ambdós bàndols lluitaran on som ara, a la zona dels Escorials i a la Carosa. El combat va ser home contra home, cos contra cos. Va ser terrible. S'utilitzaran baionetes perquè no hi haurà temps de disparar amb els fusells. Mentre aquí es produïa la batalla, el baró de Bater va aconseguir heroicament fer entrar 400 soldats que portaran queviures munició per poder rescatar la fortalesa. Entraran per la zona amb el pendent més suau, la zona coneguda com el Bonete, una fortificació forta, reducte avançat, que es perllonga, que s'estén com si fos un braç, 130 metres des de la línia dels baluars. A través d'aquesta construcció entraran els socors que podran alliberar... A les 12 del migdia, després de 5 hores de combat, el setge estava trencat. L'ennemi nous a vaincus. Après avoir reçu des provisions et des renforts, les défenseurs ont récupéré l'accès à la rivière et pourront tenir pendant des semaines. C'est inutile de continuer. Le lieutenant-général Comte de Muret a ordonné le retrait vers Calaf, sans nous laisser le temps d'emporter l'artillerie et les blessés. I perquè ens fixem amb els honors de la guerra, un alt militar del bàndol borbònic escriu una carta fins a Cardona dient: tingueu cura dels ferits que no m'he pogut endur. Tindran cura dels ferits i, a més, aquells que han mort rebran la sepultura que els hi pertoca. Per tant, els honors de la guerra... Els borbònics van perdre prop de 3.000 homes a Cardona, més de la meitat durant el rescat aliat. El document més immediat a l'esdeveniment, imprès a Barcelona per Rafael Figaró, parla de 2.000 baixes en aquests 2 dies, mentre que la història militar de Lluís XIV situa aquesta xifra en 1.400. Aquest document també ens ajuda a entendre les repercussions catastròfiques entre l'opinió pública. Posa la derrota com un exemple del que no convé repetir i lamenta haver perdut l'oportunitat d'acorralar l'enemic a Barcelona durant l'hivern. Vendôme s'havia fet la il·lusió de poder baixar en tromba cap a Igualada i després descendir directament cap a Barcelona. Es troba en la resistència de Prats de Rei, no aconsegueix passar, se'n va cap a Cardona, no aconsegueix passar. Un cop fracassat no li queda més remei que retirar-se cap a les seves bases a l'entorn de Lleida. Felip V i tota la cúpula borbònica s'està preguntant per què el setge ha fracassat i un dels elements que més sobresurt és aquesta manca d'aprovisionament. I, de fet, a la campanya de 1712, que és la següent, el mariscal, el comandant que porta la campanya borbònica, es diu, és el príncep Cerclàs de Tillí, sempre recurrentment amenaça a la cort borbònica que mantinguin el flux d'avituallaments perquè si no passarà el que va passar a Cardona l'any 1711, tindrem problemes, etc. Diese Festung wird mir und meinen Mitstreitern immer in Erinnerung bleiben, wie sie an Bedeutung gewann und sich in einen weiteren Verteidiger unserer Sache verwandelte. Wir kämpfen weiter, weit weg von zu Hause. Jetzt kann uns auch nicht mehr der tapfere Graf Deck begleiten. Sein Geist wird lebendig bleiben bei denen, die das Privileg haben, diesen Weg zu gehen. Segons Francesc de Castellví, el comte d'Eck va emmalaltir per esgotament. Eck no dormia a les nits i si ho feia era assegut en una cadira. L'operació de rescat ja la va seguir des del llit i va morir pocs dies després. Paral·lelament, la cort i els estats catalans van celebrar la victòria de Cardona amb una missa solemne a la catedral de Barcelona i amb una festa i una recepció d'autoritats al Palau de la Generalitat. Haurem de començar de zero. Les cases de la vila tornen a omplir-se, però no hi ha felicitat en els rostres de la gent.
Unes famílies no tornaran a veure els seus homes. Altres no tenen res per menjar. Jo he tornat a la rectoria on no queda absolutament res. Tot està perdut a tot arreu i ens enveja el temor que el que ha passat aquests dies es pugui repetir. Un cop acabat el setge, la feina de Cardona, sobretot el castell, és la de reconstruir teulades, cases, perquè va quedar tot molt malmès. No només per les bombes, sinó perquè en els mesos de fred molta fusta era aprofitada per fer foc. El castell ha quedat molt malmès a causa de tants bombardejos. Hi haurà unes importants obres de reconstrucció de tots els baluards amb la finalitat de convertir el castell de Cardona en la gran fortalesa de la resistència a la Catalunya interior. Els defensors d'aquest castell hem demostrat que mai no serem petits si la voluntat és gran. La nostra voluntat és la de resistir pel dret d'aquest país a viure en llibertat, lluny de la tirania i la barbària. Viurem lliures o morirem. Viurem lliures o morirem. Aquest lema, d'alguna manera, simbolitza el perquè, de manera transversal, de manera clarament interclassista, la immensa majoria de catalans van apostar fins a l'últim moment per mantenir la resistència. En el fons, allò que estava en joc era les constitucions de Catalunya, un model polític que garantia la plena sobirania legislativa, la plena sobirania fiscal, la plena sobirania judicial i que, a més, garantia un nombre important de drets al conjunt de la ciutadania. És l'epopeia dels catalans, l'epopeia de la lluita per la llibertat, l'epopeia per la supervivència. És a dir, no és una guerra civil que enfronti a catalans contra catalans, sinó que és una guerra dels constitucionalistes contra la dictadura absolutista, borbònica, salvatge, bàrbara. Les negociacions de pau entre les grans potències, però, aniran deixant els catalans sols contra Felip V i el seu avi Lluís XIV. El Tractat d'Utrecht, el 1713, farà que la resta de forces internacionals vagin marxant. Aquest últim any es coneixerà com la Guerra dels Catalans. Espanya i França contra Catalunya. Caurà la Seu d'Urgell, caurà Solsona, caurà Berga, caurà Manresa. Cardona resisteix. Cardona i Barcelona seran les úniques places que resistiran. A partir del 25 de juliol de 1713 comença el setge de Barcelona. I el castell de Cardona serà la base d'atacs cap als exèrcits borbònics que assetgen Barcelona. L'11 de setembre de 1714, després de caure a Barcelona, encara quedava una ciutat dempeus, que era Cardona. Quan l'exèrcit borbònic assalta la ciutat de Barcelona estableix que seran segures les vides dels ciutadans, que seran segures les hisendes dels ciutadans, que tots els ciutadans de la ciutat quedaran sota clemència del rei, però, diguéssim, aquestes condicions es compliran sempre i quan s'entregui el castell de Cardona. I això és el que es va produir. El 18 de setembre, 7 dies després de la caiguda de Barcelona, Desvalls signa la capitulació i aquesta guarnició, uns 600 homes, pot marxar i traslladar-se a les terres de l'imperi. El paper de Cardona, des del setge de 1711 fins a la capitulació de 1714, és imprescindible per explicar la història del país. Cardona és símbol de resistència, és el reducte. Cardona és el lloc on significa el que la gent, quan vol, la gent no s'agenolla. Catalunya commemora una derrota en la seva diada nacional. Però en aquesta derrota hi ha implícita la defensa, fins a l'últim alè, de les pròpies llibertats. El castell de Cardona en va ser l'últim baluard, el darrer lloc on Catalunya va ser com els catalans volien que fos.